Alejandro, vostè és de Barcelona, o tu ets de Barcelona, ara tens 60 anys, ets empresari, tens dos filles. Fills. Fills, bé, fills, dos fills, matisem, important. A la teva mare li van diagnosticar la malaltia d'Alzheimer l'any 2000, si no m'equivoco, i avui ens acompanyes, entre altres coses, perquè tu ets voluntari participant en alguns dels estudis que ha estat duent a terme ja des de fa temps la Fundació Pasqual Maragall. En concret, també els teus germans hi col·laboren i participen, no en tots, tu sí que ets l'únic que participes en un parell, en concret l'estudi Alfa, i també en l'IPAD, que és la cohorta europea centrada en la fase preclínica de l'Alzheimer. Per què vas decidir, un bon dia, començar a participar com a voluntari participant d'aquestes proves? Bé, doncs la primera espurna, com dius, va ser quan es va detectar la nostra mare que tenia l'malaltia de l'Alzheimer. I això va fer que els meus germans i jo decidéssim fer alguna cosa i ens vam fer voluntaris quan la Fundació va demanar que necessitava voluntaris per a fer els seus estudis. De totes maneres, diria que potser una frase que defineix molt bé el sentiment i que respon a la teva pregunta l'hem pogut llegir al principi, en una de les frases abans de que el doctor Comí comencés la seva xerrada, una frase signada per l'Encarna Tarrés, que és un grup de gent, formem el grup de representants dels voluntaris que amb la Fundació esperem que els propers temps, en el curt termini, es pugui fer una tasca important amb la resta de voluntaris. Aquesta frase diu no volem ser part del problema, sinó que volem ser part de la solució. Crec que això defineix perfectament quin és el sentiment dels voluntaris quan ens apareix aquesta necessitat de fer alguna cosa. Jo als meus fills de vegades els dic que sense dubtar ni un segon donaria la meva vida per ells. A més, ho dic de bo, crec que tots els que som pares tenim aquest sentiment. Sí. I a la vida el més important que tenim és la pròpia vida, i el nostre cos. I els voluntaris crec que tenim aquest sentiment de donar tot el que tenim, el més important que és el nostre cos, perquè els científics i tot l'equip de la Fundació pugui fer la tasca que necessita fer servir el nostre cos i la nostra ment. També amb els meus amics, a vegades em diuen que perquè el punt d'implicació de poder arribar fins al punt de fer experimentació amb medicaments. Llavors els dic això, no ho faig per tu, ho faig per als teus fills, i això crec que tots ho entenem. I aquest és el grau d'implicació dels voluntaris en general que jo crec que tenim d'una forma molt clara. Doctor, a quin tipus de proves se submeten els participants voluntaris? Posi'm algun exemple. Sí, bueno, i sobretot per adquirir quina informació. Abans ho he comentat, no? En els estudis més complexos que tenim es fan una punció lumbar, és a dir, que és una prova invasiva. Afortunadament tenim un equip molt bo i realment el feedback és que no pateixen, no? Però encara que no, és una prova invasiva. Es fan PET, no? Que implica l'ús d'un radiotraçador, no? Per mirar les proteïnes acumulades. Mm-hmm. El mateix amb el líquid mirem tota una sèrie de proteïnes per entendre diferents aspectes de la malaltia, no? Es fa ressonància, que la ressonància no és que sigui invasiva, però és pesada, perquè estàs dins d'un tub durant 45 minuts, amb sorollet, i a vegades fem dos, no? Perquè volem obtenir molta informació, a més de qüestionaris, etc. No? Uh-huh. Però jo volia dir que, a més de la implicació que tenen hem fet totes aquestes proves, no? Que sin ells no tindríem les respostes que estem tenint, amb la qual jo sempre estaré molt agraït. Avui en dia, i Alejandro ho sap molt bé, perquè ell és un dels participants d'un dels panels de participants d'estudi científic, on ells aporten la seva visió, i això té molta importància, cada vegada més, perquè el que ells ens diuen i ens transmeten ens fa a vegades canviar algunes dels dissenys de com volem fer les coses, no? És a dir, que cada vegada més el participant no únicament és un donant, sinó que és una part activa del procés de la recerca. I tant, és absolutament importantíssima pel que estem veient. Aquestes proves a les que et sotmets, Alejandro, nosaltres tenim la sensació potser que és una analítica de sang o d'una sang, una cosa com senzilleta, que vas, estàs, 5 minutets amb sort i a sobre després potser et regalen fins i tot un croissant i un suc de taronja. I no va així la cosa, no? En principi, a vegades són proves llargues. Quina és la més dura quan t'hi has d'enfrontar?
Jo diria que no estan al temps de les proves, sinó que és un vano bastant diferent de proves tan físiques com mentals, no? Particularment jo diria que no hi ha, potser la punció lumbar, com mm-hmm. diu el doctor Molini Huevo, pot ser la que més angoixa dona, però l'equip mèdic que ho fa, realment ho fa d'un nivell tan alt i amb tanta professionalitat que realment gairebé no sents res, no? Però sí que dona una certa por. Altra que pot ser una mica incòmoda, més que res, perquè necessita més de temps, tenim de donar unes mostres de saliva, i això doncs implica un parell de dies de tenir un horari, uns temps de dejú, i anar amb una nevereta, que és una cosa com molt divertida, no? Perquè has d'anar a casa? Sí, aquesta la tens a casa, i a casa tothom diu, i això què és? No? I dius, no, això són per les meves mostres de saliva, no? Després ja s'acostumen i diuen, ah, això són les babetes del papa, no? Llavors, la cosa queda com més... Però en general jo diria que totes les proves que fem, dic, el grau de professionalitat és tan alt que anem molt tranquils i sortim molt feliços. Segur que les teves filles estan orgulloses de tu, o si no se n'adonen ara, se n'adonaran amb el temps, perquè doncs, el que fas, la teva participació voluntària, aportarà uns resultats que en el futur, com apuntava el doctor, seran molt significatius per tothom, per la societat en general, i per això és tan i tan important. Per últim, us faig una pregunta als dos que m'agradaria que responguéssiu. Creieu que arribarà un dia en què l'Alzheimer es podrà prevenir? I quan creieu que passarà? Vull una opinió personal, una serà més científica, l'altra serà més personal i potser més des de doncs, l'imaginari, però m'agradaria saber la vostra opinió. Home, jo diria que és, potser tothom espera més l'opinió del doctor Molineu que no la meva, no? La meva potser té una visió més d'esperança, evidentment, que no una visió molt més tècnica que la que pot donar el José Luis. O sigui, jo torno la pilota a l'altra banda, sí, de la pista. Sí, però com a ciutadà, com a participant, com a voluntari, què t'agradaria, què esperes, què desitges? Bueno, jo diria que els participants actius hem de ser i som conscients de que la resposta i la solució no vindrà ràpidament, uh-huh. i que això és un recorregut molt llarg en què tenim de ser pacients i recolzar tot el que l'equip mèdic ens està demanant. Crec que és la nostra tasca, i quan jo als meus amics parlo de que no ho faig per ells, sinó que ho faig per als seus fills, és que, sincerament, penso en aquest termini de temps, d'anys, en què mica en mica anirem trobant. El que sí que tinc clar és que amb aquest equip i veient com treballen, i el positivisme que tots tenen, segur que aconseguirem, segur. Molt bé. Doctor, és el seu torn. No, jo penso que ha respost molt bé l'Alejandro. És a dir, realment és un procés molt complex, perquè la gent pensa que les malalties, si les identifiques, ràpidament les pots curar, no? Però si ara parléssim de curar l'artrosis, em diria, uau, això és complicadíssim, perquè clar, quan fas anys tindràs artrosis, és com algo... Aquí la relació no és tan directa de tindre anys i tindre una malaltia d'Alzheimer, però sí que és un procés de molta duració, és a dir, estem parlant que el procés està de forma silent durant 20 anys, amb la qual cosa, si tu vols intervindre i realment previndre tot el procés, tindríem que actuar 20 anys abans de que... Això és molt complicat, no? Llavors, el desenvolupament de fàrmacs per actuar en aquesta fase de la malaltia és complicadíssim. Estaria una hora parlant de la complexitat d'això. Això per una part. Però per una altra part, sí que entenem molt bé, o comencem a entendre molt bé molts d'aquests processos. He explicat algunes coses avui, i, per tant, això ens permet fer estratègies, no ja únicament per, diguem, tractar d'atacar aquestes proteïnes, sinó per generar un colxón que encara que aquestes proteïnes s'agreguin, l'efecte que faci sigui molt més petit i, per tant, es retrasi l'aparició de la malaltia. Amb la qual cosa, jo penso que amb les dues aproximacions, si disposem de recursos i de diners, trobarem respostes. M'agrada trobar respostes i continuar la recerca sabent que no serà a curt termini, potser tampoc és a mig termini, però la trobarem. Algun dia la trobarem. Moltíssimes gràcies als dos. No us mogueu d'aquí, perquè ara m'agradaria obrir un torn de preguntes, per això s'han il·luminat els llums del pati de butaques.
Ens agradaria, si algú del públic té una pregunta, un parell de persones, tampoc donarà temps de fer moltes preguntes perquè anem una mica justos de temps, ja us aviso. Per tant, si vosaltres mateixos feu una selecció de les preguntes, que aixequin el dit aquelles persones que vulguin fer alguna pregunta, alguna consulta a l'Alejandro o al doctor Molinuevo sobre algun dels temes de què s'ha parlat en la ponència o ara en aquesta conversa. Leia, una senyora, endavant. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar-li al doctor si és possible que sigui hereditària a l'Alzheimer, aquesta malaltia. La resposta és relativament senzilla, perquè n'hi ha un percentatge de casos que la malaltia és hereditària, però estem parlant de menys d'un 1% i són famílies que tenen una mutació en el seu genoma, és a dir, n'hi ha un canvi en els gens i fa que totes les generacions a una edat molt temprana, que aquesta és la diferència, comenci la malaltia. Estem parlant de malaltia que comença als 30-40 anys, amb la qual cosa això és molt poc freqüent. N'hi ha un altre aspecte, que és que pot haver un component, diguem, familiar, degut a alguns gens que generen un major risc. És a dir, per tindre un cert gens tens com més números de que et toqui. Llavors, aquest increment de risc pot ser familiar, però no vol dir que és hereditari en el sentit que entenem hereditari de passa de pares a fills, necessàriament. Moltíssimes gràcies. Tenim més preguntes al pati de butaques. Aixequin el dit aquesta senyora de la segona fila. Fantàstic. Ara li acosten el micro per formular la pregunta. Endavant. Que yo un día leí que si bebías mucha agua, si tomabas cúrcuma, si te cuidabas el colesterol, si, es decir, esas cosas que uno las puede hacer sin que te cueste nada, ¿es verdad o es cuentos chinos? Es decir, si hay de verdad uno que uno pueda hacer fácilmente que ayude de verdad. Gracias. Hay elementos de verdad en lo que ha leído y probablemente elementos menos ciertos. ¿Qué quiero decir con esto? Lo que sabemos ahora de la prevención, sobre todo lo sabemos a través de estudios epidemiológicos. Se siguen grandes cohortes y se ve en función de ciertos patrones que personas desarrollan más enfermedad frente a otras que no la desarrollan. En base a eso sabemos un poquito lo que he explicado. Cuidar colesterol, dieta, etcétera. Ejercicio físico, contacto social, ejercicio intelectual. Todo esto tiene una cierta veracidad y demostración científica. Hay otras cosas, la cúrcuma, por ejemplo, nunca ha acabado de estar demostrada. Hay algunos estudios que sugieren que sí, en la India, por ejemplo, pero no ha acabado de estar demostrado. Beber mucha agua, no hay estudios que lo demuestren, pero no quiere decir que no pueda ser útil para otras muchas cosas. Al final, el resumen es, lleve una vida saludable, mens sana, incorpore sana. Se dijo hace miles de años y realmente aún es el mejor consejo que... Y todo aquello que usted sabe que va bien para el corazón, piense que va bien para el cerebro. Con lo cual, hágalo porque beneficioso probablemente va a ser desde varios aspectos y nunca le va a generar daño. Gracias, doctor. Nos quedamos con esta frase, ¿eh? Todo lo que va bien para el corazón probablemente también vaya bien para el cerebro. ¿Tenim alguna pregunta més? Algun aquí, a primera fila? Endavant. Sí, aquesta noia. Ara li acosten el micro. Hola, bona tarda. A mi m'agradaria saber si existeix algun tipus de protocol de com assistir als malalts d'Alzheimer quan els portes a un hospital de la sanitat pública, perquè no sé si és per un cas en particular, però et dona la impressió que no saben com tractar el pacient o com parlar-li i ets tu el que has de començar a explicar tot. No sé si hi ha algun protocol en general. En general, la resposta és que els protocols encara no estan ben establerts. Aquesta seria la resposta en general. Jo penso que cada vegada n'hi ha més conscienciació sobre la gent gran i sobretot amb la gent amb demència, malaltia d'Alzheimer, perquè s'han donat compte que moltes vegades l'arribada a l'hospital genera un efecte catastròfic, no? Amb la qual cosa, nosaltres com neuròlegs sempre el consell és no el portis a l'hospital a no ser que sigui realment necessari, perquè el fet d'anar ja serà molt perjudicial per tot, per el canvi d'ambient, perquè la gent, com ben dius tu, hi ha gent que no és conscient de l'efecte que té la malaltia i llavors a vegades fan accions que no són del tot, diguem, adequades, no? Per dir-ho d'alguna forma. Sé que n'hi ha conscienciació, sé que s'estan començant a establir els protocols, però probablement perquè això estigui integrat en tot el territori sanitari encara trigarà.
Moltíssimes gràcies.